L'exposició Sèrie Vicenca que plantegem en aquesta 10a escola d'estiu Walter Benjamin és a partir de l'estança als anys 1932 i 1933 del Benjamin a la illa d'Eivissa, on va estar al 32 3 mesos i al 33 7 mesos. Bueno, és un recull de dibuixos d'aquesta sèrie que són uns 100 més o menys, i aquí hem portat uns 20 dibuixos con un parell de tècniques diferenciades, una a partir d'un puntejat que dona un apropament a les fotografies antigues, i l'altra que és com una reescriptura de les imatges a partir de la tècnica treballada amb tinta xinesa i pluma, que són una sèrie de portades de llibres del Walter Benjamin que no existeixen però que podrien haver sigut una possibilitat.